Aquests que saluden tan contents són els Naval. Avui els acompanyarem en una ruta per la Vall d'Àneu, al Pallars Sobirà. L'Òscar és de Tremp i per això ha posat Ares a la seva filla gran, com una verge de la vall. I la Núria és d'Isona, per això la petita de la casa porta aquest nom. Han estat de sort, perquè han visitat Esterri d'Àneu coincidint amb la festa major. Han passat la nit a la Part Hotel Trainera, el primer hotel a rebre el segell de destí turístic familiar que no és a la costa, i la primera visita del dia és a l'Ecomuseu d'Esterri. Hola, bon dia, què tal? Com esteu? Molt bé. Hola, què tal? Expliquem aquí com visquien la gent abans. És una casa antiga que l'han restaurat i expliquem els formes de vida com visquien aquí al Pirineu. Que xula, has vist quina campana? Abans es casaven de negre perquè diu que era la moda en aquell moment, i el tenim aquí present. I posaven la llet, vale? Al museu hi hem pogut conèixer com ha canviat la natura i la cultura de la vall a les darreres dècades. I al poble d'Isil coneixeran més a fons un altre habitant de la zona, l'ós. A la Isona li han agradat molt les activitats interactives. La Casa de l'Ós serà en breu un centre d'informació del Parc Natural de l'Alt Pirineu. Ara ja se n'han d'acomiadar. Després d'aquestes visites culturals, als Naval els ve de gust fer una mica d'esport. Un dels millors llocs per fer-ne és a l'embassament de la Torrassa, a la Guingueta d'Àneu. Un cop preparats, tots quatre pugen a la canoa. L'Òscar i la Núria s'encarreguen dels rems i la Isona i l'Ares de gaudir de la passejada. Ja hem arribat! Encara els queden energies per a més activitats. El destí següent és Montnatura Pirineus, equipament que ofereix activitats d'educació ambiental per sensibilitzar petits i grans en la conservació de la natura. Hola, bon dia. Hola. Benvinguts a Montnatura Pirineus. Molt bé. Anirem a visitar l'observatori. Us tenim preparat el telescopi solar per fer una observació en el sol. Som-hi. Vaig a moure la cúpula un momentet per enfocar bé el telescopi. Mai mirem el sol directament, que ens podrien fer molt mal als ulls. I després d'observar el sol, veuran un animal que no coneixien. Fixeu-vos quin animal més fantàstic i meravellós. Això és una geneta, un gat mesquer. Fixeu-vos que en cap moment li estic fent cap carícia. Són animals que tenen gran olfacte. Havíeu vist una geneta tan a prop algun cop? Mai, I amb aquesta nova descoberta, els Naval acaben una visita que els ha portat a conèixer l'entorn i la fauna de la Vall d'Àneu.